Benvinguts i benvingudes una setmana més a Càmera i Acció, el vostre programa sobre informació i curiositats del món del cine i les sèries de Canals Ràdio i de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Soc Maite Arnau i en aquest programa, el tercer ja, i en els següents, escoltarem cançons famoses avui en dia i que algunes, a lo millor no sabies, són cançons de pel·lícules molt conegudes. Vinga, comencem! Encetem el programa traslladant-nos a la dècada dels 80, concretament a 1983. Comencem amb la pel·lícula Flashdance, dirigida per Adrian Lyne i protagonitzada per Jennifer Beals i Michael Nouri en els papers principals. Va ser una de les pel·lícules més taquilleres de la dècada dels 80 i també és considerada un clàssic de la dècada, a més de ser guardonada en els premis Oscar, BAFTA, Globo d'Or i Grammy. Va ser la primera col·laboració entre els productors Don Simpson i Jerry Bruckheimer i la presentació d'algunes seqüències de ball va ser una forta influència per a altres pel·lícules de la dècada com Footloose, Purple Rain i Top Gun. Inicialment, la pel·lícula Flashdance no va tenir un bon acolliment de la crítica. No obstant això, va ser un gran èxit de taquilla, convertint-se en la tercera pel·lícula més taquillera de 1983 als Estats Units. A nivell mundial va recaptar més de 200 milions de dòlars. La banda sonora, compilada per Giorgio Moroder, va presentar destacades cançons com Maniac, interpretada per Michael Sembello, i la guanyadora d'un premi Oscar, What a Feeling, composada per a la pel·lícula per Moroder amb lletres d'Irene Cara i Keith Forsey. La trama de Flashdance es basa en la història real de Maureen Marder, una dona de Toronto que treballava com a soldadora durant el dia i ballarina en un club de striptease a la nit. Igual que Alex en la pel·lícula, Maureen somiava en convertir-se en una ballarina professional. Flashdance va marcar el punt d'inflexió en la carrera de Jennifer Beals, que amb tan sols 18 anys i un únic crèdit com a actriu va ser triada per a protagonitzar la pel·lícula per damunt d'altres actrius més reconegudes, noms com Jamie Lee Curtis, Demi Moore, Helen Hunt, Michelle Pfeiffer, Daryl Hannah, Andy McDowell i Jennifer Grey van ser considerades per al paper. Believe
Ens centrem ara en una balada molt icònica on els protagonistes són Patrick Swayze i Demi Moore. Parlem, com segur que heu adivinat, de Ghost, Más allá del amor, que es va estrenar en 1990. Una parella d'enamorats veu truncada la seva felicitat quan ell és assassinat per un lladre. La necessitat de salvar la vida a la xica fa que ell romane en la terra en forma de fantasma i intenta advertir-la del perill que corre. El seu únic mitjà de comunicació és una alocada vident. Al principi, Bruce Willis i Tina Turner anaven a interpretar el paper de Sam i Molly, però al final el paper el van rebre Patrick Swayze i Demi Moore, respectivament, encara que tots dos durant la major part del rodatge no es parlaven, la qual cosa va posar en qüestió al director sobre l'èxit de la pel·lícula. La banda sonora està catalogada com una de les més exitoses en vendes i publicitat en la història del cinema i la música, sobretot per representar un sector orquestrat d'una època en particular. Es va mantenir en el primer lloc de vendes i llistes per diverses setmanes en el seu any de publicació. La pel·lícula va ser la més taquillera de 1990. A causa de l'èxit es va crear en 2011 un musical de la pel·lícula que també va triomfar. El paper d'Oda Mae Brown no va ser escrit pensant en Whoopi Goldberg, però Patrick Swayze, que era un gran seguidor de l'actriu, la va convèncer i fins i tot va pressionar als productors de la pel·lícula perquè li el donaren a ella. Encarnar a la vident divertida de Ghost, que va ser el VHS més llogat de l'any 1991, li valdria a Goldberg un Oscar, un Globo d'Or i un BAFTA i la va catapultar a l'Olimp cinematogràfic. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. Then time goes by so slowly, and time can do so much. All you still more. I need your love. I need your love. God, speed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Yeah. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch. Oh, Lord, lonely time
Parlem ara de la gent amb més classe de la història del cinema, James Bond. De tots els James Bond parlarem del de Pierce Brosnan, concretament en GoldenEye en 1995. Estan de vacances, Bond coneix a la bella i letal Xenia Onatop, que intenta fer-se amb els plans d'un nou helicòpter invulnerable a les interferències. La programadora militar russa Natalia Siminova és l'única supervivent del seu equip després d'un macabre pla del general Auromov per a fer-se amb el GoldenEye, una arma especial ultrasecreta que emet polsos nuclears que inutilitzen qualsevol equip electrònic. Bond formarà part amb Natalia per a descobrir els malfactors després del robatori. GoldenEye va ser estrenada en 1995, 6 anys després de l'anterior entrega Licencia para matar. Durant aquests 6 anys, la saga va quedar parada a causa de disputes legals entre els productors. Timothy Dalton va renunciar a interpretar de nou a James Bond i va ser reemplaçat per Pierce Brosnan. També van ser reemplaçats M amb l'actriu Judi Dench, convertint-se en la primera dona a interpretar el personatge, reemplaçant així a Robert Brown, i Miss Moneypenny amb Samantha Bond reemplaçant a Caroline Bliss. El nom, GoldenEye, rep homenatge al creador de James Bond, a Ian Fleming. Mentre treballava per a la intel·ligència naval britànica com a capità de coberta, Ian Fleming va tenir enllaç amb la OSS estatunidenca per a vigilar l'evolució a Espanya després de la Guerra Civil Espanyola en una operació denominada Operació GoldenEye. El tema principal de la pel·lícula s'anomena igual, GoldenEye, i està interpretat per Tina Turner i escrit per Bono i The Edge. La música va estar a càrrec d'Eric Serra, compositor habitual del director de la cinta, de Luc Benson. Reflections on the water, more than darkness in the depths. See him surface in every shadow. On the wind I feel his breath. Golden eye, I found his weakness. Golden eye, he'll do what I please. Golden eye, sweetness, but a bitter kiss will bring him to his knees. You'll never know how I watched you from the shadows as a child. You'll never know how it feels to be the one who's left behind. You'll never know the days, the tears I've cried. But now my time has come, and time is not on your side. See him move through smoke and mirrors, feel his presence in the crowd. Other girls, they gather around him.
the shadows as a child. You never know how it feels to get so close and be denied. It's a gold and honey trap I got for you tonight. Revenge, it's a kiss, this time I won't miss. Now I've got you in my sight. With a golden eye, golden eye, the golden eye, golden eye, golden Listen, baby. Si en 1983 es va estrenar Flashdance, en 1984, un any després, es va estrenar una pel·lícula icònica d'humor, ciència-ficció i fantasmes, Los cazafantasmas. Els doctors Beckman, Stantz i Spengler, experts en parapsicologia, no ens concedissin una beca de recerca que havien sol·licitat. En trobar-se sense treball, decidissin fundar l'empresa Los cazafantasmas, dedicada a netejar Nova York d'ectoplasmes. L'augment sobtat d'aparicions espectrals a la ciutat serà el presagi de l'arribada d'un perillós i poderós dimoni. From that day on, I made a Protagonitzada per Bill Murray, Donen Achior, Sigourney Weaver, Harold Ramis, Rick Moranis, Annie Potts, William Atherton i Ernie Hudson. La pel·lícula va ser un èxit de taquilla i es va registrar com la comèdia més taquillera de la dècada. La seva banda sonora va estar composada per Elmer Bernstein. La cançó Ghostbusters de Ray Parker Jr. va guanyar el Premi BAFTA de 1985 a la millor cançó original. A més, va estar nominada a 2 premis Oscar, a millor cançó i a efectes visuals. La pel·lícula va ser idea del director de Dan Aykroyd, que li encantaven els temes paranormals. Ivan Reitman i Harold Ramis el van ajudar més tard a Dan amb el guió i van vendre el projecte a Columbia Pictures, pel que va deixar $25 milions per a fer la pel·lícula. Cal destacar com a curiositat que Eddie Murphy anava a participar en la pel·lícula com a Winston Zeddemore, però ho va deixar per a rodar Superdetective en Hollywood. Una vegada que va començar el rodatge, es va haver d'improvisar molt per a rodar-la i va ser tot un èxit. Es va filmar tota la pel·lícula a Nova York. strange in your neighborhood, who you gonna call? Ghostbusters! If it's something weird and it don't look good, who you gonna call? Ghostbusters! I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. If you're seeing things running through your head, who can you call? Ghostbusters! An invisible man sleeping in your bed. Oh, who you gonna call? Ghostbusters!
I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. Who you gonna call? Ghostbusters! If you're all alone, pick up the phone and call Ghostbusters! I ain't afraid of no ghosts. I hear it likes the girls. Listen, baby, ain't no mountain high, ain't no I acabem, com en els últims programes, amb molt de ritme. Ens traslladem ara a l'estiu de 1959. Sandy i Danny han passat un romàntic i meravellós estiu junts, però quan les vacances s'acaben, els seus camins se separen. Inesperadament tornen a veure's a l'Institut Rydell, però l'actitud de Danny ja no és la mateixa. Ja no és el xic encantador i atent que va encandilar a Sandy. Ara és egocèntric i insensible. Efectivament, aquesta és la trama de Grease, estrenada en 1978 i protagonitzada per Olivia Newton-John i John Travolta. Grease és, sens dubte, la pel·lícula més ballada de la història, però, no obstant això, no va ser suficient per a ser reconeguda amb l'Oscar. Va estar nominada a la millor cançó per Hopeless Devoted to You i ni tan sols a la millor banda sonora. Una decisió que ha estat qüestionada per molts crítics que han reclamat alguna estatueta d'or per a aquesta pel·lícula musical. Aquell any, l'Oscar, la millor cançó, se'l van portar finalment el Last Dance en la veu de Donna Summer. Per part de l'èxit de Grease resideix en la seva banda sonora, amb unes cançons que tot el món coneix. Doncs bé, tres de les més importants podrien no haver aparegut en la pel·lícula. La primera d'elles és la inicial, Grease is the World, escrita per Barry Gibb dels Bee Gees. Al director de la pel·lícula, Randall Kleiser, no li agradava. Però, com els Bee Gees estaven en el més alt després de l'exitàs de Fiebre del Sábado Noche, s'ho va pensar de nou. Una altra cançó que apareix gairebé de miracle és Hopeless Devoted to You, que interpreta Sandy al jardí de casa de la seva amiga Frenchie. De fet, es va gravar una vegada i ja havia acabat el rodatge perquè es van adonar que la protagonista no interpretava ni una balada sola. I va ser un encert perquè al final va ser la cançó a la qual van nominar als Oscars. I la tercera de les cançons que no li feia gens de gràcia al director era la que anem a escoltar ara, You Are the One That I Want, la cançó en la qual veiem la transformació d'Olivia Newton-John, Sandy en la cinta, i que s'ha convertit en la més icònica de la pel·lícula. I fins així la tercera part sobre cançons que són famoses gràcies a formar part de pel·lícules. Nosaltres tornem la setmana que ve amb més informació i més curiositats del món del cine i les sèries de Canals Ràdio, Josa FM, Ràdio Pego, Ràdio L'Om de Picassent, Ràdio Túria l'Eliana, Ràdio Altea, Ràdio Ribarroja i Guadassuar Ràdio. Abans d'acabar, vos compartim les recomanacions dels nostres seguidors en Instagram. Zulema Soler ens recomana la sèrie Breaking Bad. Després de complir 50 anys, Walter White, un professor de química d'un institut d'Albuquerque, Nou Mèxic, s'assabenta que té un càncer de pulmó incurable. Aquesta brutal notícia l'impulsa a donar un dràstic canvi a la seva vida. Breaking Bad està disponible en Netflix. I Gemma Dahlia ens recomana la pel·lícula de comèdia romàntica Cómo perder a un chico en 10 días. Andy Anderson és una periodista que ha d'acabar un reportatge poc usual i disposa tan sols de 10 dies. Es tracta d'escriure basant-se en experiències de primera mà sobre les coses que les dones fan
sense voler i que provoquen l'allunyament dels homes. Per això ha d'aconseguir que un xic s'enamore d'ella i que després cometre tots els errors possibles perquè la deixi. Com perder a un xico en 10 dies està disponible en Movistar Plus. Si tu també es vol recomanar una sèrie o una pel·li, es pots escriure a través del nostre Instagram, @Càmera i Acció. Salutacions!